L'any passat ja hi teníem el circuit d'esquí de muntanya que va pel mig, pel centre, i aquest any hem incorporat un circuit de raquetes paral·lel per tota la carena, aprofitant els espais naturals, obertures, clarianes... Bé, doncs, per arribar a aconseguir aquests circuits, evidentment, a darrere, des del moment que s'acaba la temporada d'hivern, comporta un manteniment de moltíssimes hores. A nivell de terreny, la traça, la pista, s'ha de despedregar, s'ha de treure material, pins tombats, morts... Després, el que sí que fem al mateix temps, tots aquests pins morts que ens trobem en el bosc, els aprofitem per fer la construcció de les valles que ens donen la delimitació de l'esquiador alpí de pista amb els que utilitzen els circuits d'esquí de muntanya i les raquetes. Veus com et parlava abans, en aquest mapa de butxaca ja estan incorporats els 6 circuits de raquetes de color taronja i els 7 d'esquí de muntanya amb els diferents colors per categories i dificultats.